no estan comunicats amb la casa. Els seus lloguers aporten una font d'ingressos extres per a la família. Ja veieu quina presència tan magnífica té la façana. Però vegem-la a l'interior. Travessant aquest elegant fauces, s'arriba a l'àtrium, element central de distribució de la casa. L'obertura del compluvium, a més de facilitar l'entrada d'aire i llum, serveix per recollir l'aigua de pluja a l'impluvium, que sota té unes cisternes d'emmagatzematge. Com veieu, no s'ha escatimat en la qualitat dels materials. Aquest és el tablinum, amb taula i uns prestatges de roure, on l'amo rep i atén els seus clients. I dos cubicula o dormitoris de la família, adornats amb riques robes importades de les províncies orientals. Travessant un breu passadís, arribem al peristil, que es mostra en tota la seva esplendor. Vegeu quin magnífic efecte que crea aquest peristil. Al voltant hi ha algunes sales d'estar i de banquets. Un cubículum doble i espais privats destinats a la família. Tot l'espai està distribuït per crear un efecte harmònic.